Els falcons, les figures de falcons són figures humanes, són figures que es fan doncs, pujant unes persones damunt de les altres, però no amb el que és més conegut amb la forma dels castells, que pugen damunt de les espatlles, sinó pujant damunt de l'esquena, de les cames, de les espatlles, diferents formes de pujar. I constituïn diferents figures, figures més amples, més elevades, més en moviment. Vinga, ens agafem a la Mercè. Aquesta activitat de cultura popular va arribar a Catalunya durant els anys 30 procedent de l'Europa central. L'origen és el sòcol, una activitat similar però en què moviments i figures eren de caire més gimnàstic. A Catalunya n'hi ha un total d'11 colles i l'única de barcelonina són els Falcons de Barcelona. Van néixer l'any 2002 i ja tenen prop de 90 membres de totes les edats i perfils. Tothom té el seu espai, necessitem gent petita per pujar dalt, necessitem gent més gran per fer força des de baix, gent àgil, gent més corpulenta. Vinc a fer falcons perquè m'agrada molt, pujo amunt i a vegades aguanto els de dalt. És molt divertit perquè faig molts amics. Per passar-m'ho bé i per fer alguna cosa per no estar avorrit a casa. Sobre el Pepe, Juan, Cèlia, Júlia Gran. Assagen cada divendres a l'escola Pere Vila, on practiquen totes les figures i preparen les properes actuacions. Enguany, inclús han traspassat fronteres. Actuem tot sovint, moltes actuacions dins de la ciutat de Barcelona, però també ens movem dins de Catalunya i aquest any, per exemple, ens hem desplaçat a Elna, que està a França, a prop de Perpinyà. Hem anat a Bèlgica, a un festival a Anvers, i també hem anat a Torí, a la Plec Internacional. Les principals actuacions dels Falcons de Barcelona són per les festes de la Mercè, l'últim cap de setmana d'octubre en la seva diada, i a l'estiu durant la trobada de colles de falcons.